A l'altra banda del riu que discorre al costat de la ciutat s'aixeca una enorme zona industrial. Fa anys allí hi havia una activitat frenètica. Centenars de persones treballaven en les pretensioses i bullicioses fàbriques i pel pont passaven incessantment tota mena de vehicles carregats de mercaderies. Però tot allò va acabar a causa de la recessió econòmica i el declivi de la societat, perquè ara, a l'altre costat del pont, els deteriorats símbols de l'orgull d'un règim caigut saluden l'entrada al malmès complex industrial on ja només queden una opressiva soledat, un angoixós silenci trencat per l'ocasional piular dels pardals i la melancòlica llum del sol entre els rovellats esquelets de metall i els esquerdats gegants de formigó. Les fàbriques van tancar. Les seues maquinàries s'aturaren per a sempre. Ja no ix fum de les xemeneies. Entre les ruïnoses naus parcialment cobertes ja de brossa s'estén un veritable laberint de carreteres de paviment esquerdat baix un embull de canonades i cintes transportadores rovelloses que connecten les esgavellades factories. Cap persona ni cap vehicle, però, circula ja per allí, o això és el que podria semblar a primera vista. Els xics de la declinant ciutat o algun captaire van allí ocasionalment cercant diversió o aixopluc, però algun mai no ha tornat. Hom diu, en temorosos xiuxiuejos en obscurs racons, que la causa no és la presència de malfactors o accidents pel deteriorament de les edificacions, sinó una vaga i inquietant presència que es manifesta entre la desolació dels destrossats finestrals i les esgavellades estructures. Perquè hom diu, en temorosos xiuxiuejos en obscurs racons, que en ocasions entre les fàbriques abandonades es manifesta en aquest món una realitat liminal de malson sempre àvida de martiritzar i devorar aquells insensats o desafortunats que penetren en ella, baix l'aspecte precisament d'una arruïnada zona industrial. Ningú no sap en quines circumstàncies es manifesta aquesta ombrívola realitat. Alguns conjecturen que l'entrada a eixa dimensió pot ser un simple centelleig del sol en les superfícies metàl·liques de les alcinades maquinàries. Altres, l'ombra anòmalament opaca d'un núvol que amaga el sol en el cel. I altres, travessar un passadís sense llum d'alguna de les fàbriques. En el que sí coincideixen tots és que són la quietud del silenci i l'angoixa de la solitud els heralds de l'accés a eixa realitat liminal i l'inici de l'axiac final. Siga com siga, un llardós manuscrit va ser trobat fa algun temps, escrit per algú el fat del qual mai no serà conegut. El desgraciat afirmava que no recordava com havia travessat la barrera entre el nostre món i aquella enigmàtica i inintel·ligible realitat. Simplement, quan volgué adonar-se'n, va saber que estava en un lloc diferent. Segons aquest escrit, aquell que penetra en l'espai liminal industrial pot vagar durant hores i hores pel laberint de camins que s'estén entre els ruïnosos edificis i baix rovellades canonades, recorrent quilòmetres a través d'aquell decadent paratge sense eixir mai del complex fabril. En la distància hom pot distingir, en ocasions, la indistinta ombra d'arbredes, com si allí estiguera el límit d'aquell malfadat complex, però caminar cap allà no suposarà poder abandonar el creixent malson, car les instal·lacions fabrils s'estenen l'una darrere l'altra en una successió que pareix no tindre final, mentre els arbres, convertits ara en far d'anhelada salvació, sempre visibles en la informe distància, no són mai abastats. No hi ha ningú en aquesta realitat liminal industrial. No s'escolten persones ni el pas de vehicles, ni tan sols el piular dels pardals. La solitud i l'irreal silenci es fan, hora rere hora, més opressius i angoixosos, i el seny d'aquell perdut en aquest món de malson comença a clivellar-se i tentinejar, mentre hom gira el cap nerviosament buscant algun senyal de vida en aquell complex desolat. Llavors s'escolta, o hom creu escoltar, una veu llunyana i inintel·ligible, i la joia ressorgeix amb crepitant intensitat entre l'abatiment i la desesperació de l'extraviat, i amb la cua d'ull pot ser que es veja una figura o un moviment a l'obertura d'algun finestral, o darrere d'algun centelleig de l'incessant sol. Però penetrar en alguna de les ruïnoses fàbriques és el pitjor que pot fer-se. Les sales i instal·lacions del seu interior corresponen a la grandària de l'edificació. No s'estenen indefinidament, com hom podria suposar,
com succeeix en els espais exteriors d'aquesta realitat onírica. Però dins de les factories abandonades hi ha esgavellades maquinàries, rovellades canonades, passarel·les inestables, fosques galeries, enormes sales de sols coberts d'enderrocs insegurs. És molt fàcil i probable patir una caiguda o un accident, tallar-se amb alguna greixosa vora metàl·lica i quedar dificultat o fins i tot impossibilitat per a manejar-se o córrer. No hi ha ningú a l'exterior, però dins dels llòbrecs i foscos edificis sí que hi ha alguna mena de presència. Hi ha entitats indefinides, vagues, llunyanes, la presència de les quals hom pot saber per les seues passes reptants en els sols metàl·lics, pels seus constants i inintel·ligibles murmuris i xiuxiuejos. No els crides ni xiscles, perquè això atraurà a eixes insondables entitats. Viuen en les ombres, car detesten la llum, caminant amb passes insegures o arrossegant-se per parets i sols, sempre murmurant de manera inquietant. Tenen forma humanoide, però poc o res més es sap dels seus trets. Si et veuen, avançaran cap a tu, amb pas lent però segur. Les seues intencions són malèvoles, però no manifesten ira ni agressivitat. Simplement es dirigiran cap a tu amb tranquil·litat, amb parsimònia, fins i tot amb indiferència, xiuxiuejant incessantment, sabent amb fredor què és el que van i han de fer. No es sap de ningú que hagi sobreviscut a un d'aquests encontres, tot i que és fàcil imaginar-se quin és el desenllaç. En la majoria de les abandonades fàbriques, les màquines i instal·lacions estan apagades, aturades, tan cobertes de brutícia que sembla que han estat així durant incomptables anys. Però hom diu que en alguna d'elles pot escoltar-se el gemegós grinyolar i l'insistent brunzit del funcionament d'alguna màquina. Hi ha algunes cintes transportadores en funcionament, per les quals circulen contrafetes peces, o alguna substància desconeguda, negrosa i densa, pudenta. És millor que no sàpigues què és, per la teua pròpia seguretat, pel teu propi seny. Convé allunyar-se ràpidament d'allí, perquè és per aquests indrets per on més ronden les depravades criatures que habiten en aquestes instal·lacions. Però és quasi segur que si has arribat fins ací, no tornes a eixir a l'exterior, perquè quan et gires, distingiràs davant de tu una forma ombrívola, xiuxiuejant. Sempre és de dia en la realitat liminal industrial, o almenys quasi sempre, perquè hom diu que en alguna ocasió pot ser que el cel s'enfosquisca amb núvols espessos, ombrívols, que apareixeran darrere de l'horitzó i ràpidament cobriran d'una part a l'altra el cel, opacant la llum del sol. I eixos núvols donaran pas en poc de temps a una fosca i sinistra nit, car no hi haurà ni lluna ni estels, només una opressiva obscuritat. Si les tenebres estenen el seu domini per aquesta realitat, no s'ha de perdre ni un segon en cercar un amagatall recòndit i resar a qualsevol divinitat coneguda. Doncs és aleshores quan les sinistres entitats abandonen les llòbregues fàbriques per a vagar per l'exterior. Malgrat l'absència d'astres, l'ull acaba acostumant-se a la manca de llum, i llavors se'ls pot veure eixint dels ombrívols edificis, arrossegant-se i rondant pels camins, entre la brossa i les canalitzacions, esquivant-se, sempre evitant-se, com en una caòtica coreografia al compàs dels seus inquietants i inexpressius murmuris. El que s'ha exposat en aquest breu relat, sens dubte, no és més que una fracció de tots els misteris i horrors de l'espai liminal industrial que es manifesta a l'altre costat del riu. Doncs, com s'ha dit, ningú no hi ha retornat mai, i es tracta d'una realitat paral·lela caòtica, canviant i inestable, d'extensió inabastable i incommensurable, car el dolor dels innocents i la desmesurada ambició dels poderosos li proporcionen inesgotable pàbul, i això és i seguirà sent així. I cada poc de temps l'ànima d'un nou desgraciat serà turmentada i finalment devorada per a aliment i engrandiment en el nostre món de l'espai liminal industrial.